que avui fem llibrets d'albergínia amb formatge i pernil dolç. Com ja et vaig comentar en el vídeo anterior, si cuines les albergínies per calor retinguda pots fer moltes receptes i aquesta és una d'elles. Poses les albergínies amb aigua freda fins que arriba a ebullició i ho pots posar ja directament dins la CCM. Aquestes, com són més petites, amb una hora serà suficient. Passat aquest temps, les treus de la CCM i comprova si estan cuites. Si el punxó entra amb facilitat és que ja estan. Les treus de l'aigua i les poses en un escorredor. A continuació, i en compte de no cremar-te, les obres per la meitat sense arribar a la cua. I les deixes a l'escorredor un mínim de 15 minuts perquè treguin l'aigua interior. El pas següent és farcir i arrebossar. Bats un ou al que li poses una mica de sal i reserves. Prepares el pernil dolç i un formatge que fongui. Abans de posar-hi el farcit, les obres i li poses sal. Jo les he fet amb pernil dolç, però també les podries fer amb embotit de pollastre o de gall d'indi. Ara, com si fessis llibrets de llom, formatge, pernil dolç, un altre cop formatge i tanques. Les aplanes una mica perquè no quedin tan gruixudes i eixugues a l'excés d'aigua. I fas el mateix amb les altres. Jo he triat albergínia ratllada perquè té la pell més fina, però si no en trobes també ho pots fer amb albergínia negra. Tria una mida que no sigui molt grossa perquè sigui de ració. Quan ja les tens totes, les passes per ou i per pa ratllat. Si veus que et sobra ou, no el llencis. Tornes a passar-ho per ou i un altre cop per pa ratllat. I així el rebossat encara serà més cruixent. Poses oli d'oliva en una paella i les fregeixes. Si tens el foc fort, l'afluixes una mica perquè l'escalfor arribi a l'interior i ens fongui bé el formatge. Quan ja estiguin daurades de les dues bandes, les treus en un paper absorbent. Xxxt, escolta! Cruixents, meloses, el formatge que fon. Ja no et dic res més, mira, mira. Si t'he robat el cor amb aquesta recepta, pots compartir el vídeo amb les teves amistats. Cuina de consum mínim, cuina sostenible.